persona. De veritat. Digue'ns el seu nom primer. Maria Pérez Vinyals, i sóc la responsable del turisme i la cultura d'aquest poble, com a regidora, diguem-ho així, d'aquesta manera. I avui la primera a votar. Doncs es veu que sí, no? Aviat acabarem, suposo, aquesta vegada, si ens posem d'acord, al dematí podem tenir-ho tot enllestit. El problema serà que hi haurà gent que no vindrà a votar perquè no estan aquí, i aquests són els que ens faran anar malament, però bueno. Ganes d'enllestir la feina, per això, que heu vingut al matiner o què? I tant, diu, feina feta no fa destorb, doncs els primers. Però han hagut d'anar a buscar-la, no? Bueno, perquè jo ara tenia una mica de feina, però jo abans de les 12 segur que hagués vingut. Vull dir, ara tenia una cosa que havia de fer, però jo normalment sóc de les primeres que vinc a votar, sempre. I escolta, he sentit que vosaltres aquí feu moltes consultes populars, decidiu moltes coses entre els veïns. Bueno, això t'ho explicarà millor l'alcalde, que és el que porta tot el consistori, però nosaltres funcionem amb un sistema de consell obert, i el fet d'aquest és que ens reunim cada 3 mesos per un ple, però és que som tots, que ve a ser una consulta, no? Seria el mateix, vull dir, totes les persones majors d'edat que estem en el poble censats, tenim dret a opinar, vull dir, no per escrit ni amb tot el rebombori que s'ha fet ara. Però sí, quan prenem una decisió la prenem d'acord. Podem estar d'acord al 100% o hi haver-hi algunes al·legacions o algunes queixes o el que sigui, no? Però doncs funcionem d'aquesta manera. Tots els municipis que tenen menys de 100 habitants funcionen amb un règim de consell obert. Maria, el vot és secret, però no se'l pots dir? Ja l'he ensenyat, he votat que sí. I què en pensa de que es facin totes aquestes consultes i tot això? Bueno, jo penso que potser s'havien d'haver fet abans, no? Fa molt de temps que lluitem per una independència a Catalunya i som prou responsables per poder-la tirar endavant. A més, és molt important, ens ho creiem, no? Creiem que podem ser independents i això vol dir que si ens ho creiem ho podem tirar endavant. Estem conscienciats que ho podem fer, doncs per què no? A veure, avantatges, doncs sí, i desavantatges ja ens les trobarem, vull dir, ja veurem el que passa, però hem de ser positius i hem de pensar que podem ser independents, ens podem autogovernar, podem prendre les nostres decisions i podem errar-la, per què no? Vull dir, com a humans que som podem errar-la, però ja rectificarem, vull dir. Jo no sé si puc fer preguntes en castellà, ja? No. Una pregunta, si de cas, Maria. Què diries a la gent que demà els altres 166 municipis han de votar? Què els diria? Bueno, jo els animaria a que ho fessin. A veure, indiferentment del seu vot, no penso que de prendre la decisió d'anar a votar és molt important. És ja conscienciar-te amb aquest fet, no?, que tu vols decidir. I si pot ser que votin el sí, no? Vull dir, com més vots hi haurà, més pressió pot fer això en els polítics, en els nostres polítics, no? Vull dir que fins aquí són els que ara tenen la paella pel mànec, no? I bueno,